Des d'Esquerra Unida Aviar volem fer les següents reflexions pel que fa al passat plenari ordinari de l'Ajuntament del mes de febrer. La sessió plenària va aprovar la moció que es porta tots els anys pel Dia Internacional de la Dona Treballadora, data en la que no podem oblidar el sacrifici de les dones que han precedit i que han lluitat pel dret al sufragi femení, per millores salarials i, en definitiva, per la igualtat real i que en molts casos van pagar amb la vida i el presidi. L'actual pandèmia continua fent que els avanços aconseguits es vegin més en perill que mai, ja que continua la bretxa salarial entre dones i homes. Els llocs de direcció continuen sent copats per homes persistint l'anomenat sostre de vidre. Els treballs domèstics, tots i els avanços, continuen recaient en nosaltres. D'altra banda, els treballs de cures de persones dependents, malaltes o majors, tenen rostre de cuidadora. I no només això. La connivència dels partits conservadors amb l'extrema dreta intenta blanquejar el terror masclista. S'obren raons perquè tots els dies són 8 de març. Des d'Esquerra Unida obrim un nou apartat per llançar algunes preguntes en cada vídeo i fer-se ressò de les qüestions que es plantegen al poble. És per això que ens agradaria saber si està buscant-se alguna alternativa per a l'oci dels joves i oferir-los alternatives, especialment després dels successos que van tindre lloc la nit del 10 o el 20 de febrer.